Tot seguit és el torn per part del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent del senyor Carles Riera. Bé, gràcies, president. Bé, en primer lloc, el nostre grup vol fer esment dels elements que creiem que han caracteritzat el context polític en el qual s'ha aplicat finalment el 155. I, per tant, volem fer esment necessàriament de la revolta democràtica i popular dels dies 1 d'octubre i 3 d'octubre, amb l'antecedent també del 20 de setembre, i la conseqüent declaració de la República del 27 d'octubre, i ara sí, efectivament, el cop d'estat del 155, que va ser la reacció de l'estat espanyol a aquesta revolta democràtica i popular en el nostre país. D'altra banda, sense menystenir els efectes administratius de l'aplicació del 155 i el bloqueig i entorpiment de múltiples actuacions de la Generalitat, com s'ha fet esment abastament, les destitucions i la supressió d'organismes públics, cal constatar, si més no des del nostre punt de vista, que els serveis bàsics i les funcions ordinàries de l'administració pública a Catalunya han estat gestionats per part de l'Estat amb certa normalitat. Des del nostre punt de vista, això demostra la minsa autonomia de la que disposem i que, paradoxalment, vostès, volem dir la majoria de grups, avui volen recuperar com a prioritat. I en aquest sentit cal tenir també en compte les resolucions del Tribunal Constitucional prèvies al 155, l'article 135 de la Constitució, el FLA, entre altres condicionants limitadors de l'autogovern i que avui, en absència del 155, continuen plenament vigents i limitant de forma molt contundent l'autogovern de Catalunya. En aquest marc cal destacar la resistència i la resiliència de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i de l'Escola Pública Catalana, malgrat els intents d'intervenció de l'Estat. Exemple a seguir, aquesta és la nostra opinió i la nostra proposta, en la creació d'estructures d'Estat i de construcció de sobiranies, amb una excepció que volem remarcar, la renovació dels concerts a les escoles que s'agreguen per sexe que l'Estat espanyol va córrer a formalitzar, fent palès com l'escola concertada és avui una baula feble en la nostra sobirania educativa. Tanmateix, des del nostre punt de vista, allò especialment greu en l'aplicació del 155 ha estat la dissolució del Parlament de Catalunya i la convocatòria d'eleccions autonòmiques anticipades, la dissolució del govern de la Generalitat i, en paraules dels lletrats del Parlament, si no recordo malament, la imposició d'un estat excepcional sota la doctrina del Tribunal Constitucional que impedeix que aquest Parlament abordi lliurement certs debats i resolucions relacionades amb el dret a l'autodeterminació. Impediment sembla ser avui encara vigent a la vista de la polèmica, de la controvèrsia que, segons alguns grups, ha generat la nostra moció que veurem demà sobre la restitució de les lleis suspeses i anul·lades pel Tribunal Constitucional. I, finalment, per anar acabant, el sentit de les nostres esmenes que van en la línia d'aprofundir en el context i les causes del cop d'Estat, inclosos, però, tres factors que creiem que no s'han de menystenir. Per un cantó, el que va ser en aquell moment la decisió del govern de Junts pel Sí de no sostenir la declaració de la República i el que ens sembla també molt rellevant des del punt de vista del que pretén abordar aquesta comissió. La decisió, al nostre entendre, del govern de la Generalitat en aquell moment, de l'administració pública catalana en aquell moment, d'acatar l'aplicació del 155, d'obeir l'aplicació del 155. És un tema que crec que haurem de discutir. Per què no va haver-hi resistència i desobediència a l'aplicació del 155? Tampoc no hem de perdre de vista que el 155 ha estat retirat, però, com dèiem abans, segueixen les altres restriccions que ens fan una autonomia intervinguda. Des del nostre punt de vista, efectivament, només la República restituirà la dignitat a les nostres institucions, respectarà la democràcia a Catalunya i permetrà un veritable autogovern. I finalment també van les nostres esmenes en el sentit de la necessitat d'una visió i valoració de conjunt que inclogui el 155, la repressió, la manca d'independència judicial i l'actuació del conjunt dels actors del règim del 78 com a sistema. Vam veure el règim del 78 com a sistema perfectament cohesionat i perfectament articulat, que van configurar un veritable estat d'excepció
i de suspensió de la democràcia a Catalunya. Finalment, vull celebrar i agrair l'acceptació de les esmenes per part dels grups parlamentaris proposants i també esmenants. Em consta que han fet un esforç polític que cal valorar i que, sens dubte, reforçarà la creació d'aquesta comissió i els seus objectius. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.